estem aquí a Benicarló un any més, la nit en vela. Primera paraeta, aquí passejant per Benicarló, com veieu, una nit una miqueta calorosa, bastant calorosa, i per què no, a la primera paraeta, aquí a la farmàcia. I bueno, i anem a veure la farmàcia d'una amiga nostra, que la veritat que és una nit... Maite Febrer, com ha apuntat el meu company Gavi. I bueno, per què no? Tenen bones notícies, perquè ara el Gavi ens farà un barrido, perquè tenen uns vehicles per la gent amb poca mobilitat, que la veritat que estan molt bé. Bueno, doncs anem a veure. I per què no? Per què no? Anem a parlar, buscarem a lo que és l'ama de lo que és de la farmàcia, Maite Miralles. A veure, Maite, per favor. Bueno, com dia antes, estem aquí a Benicarló, la nit en vela. Vale, va, bueno, doncs continuem aquí en la farmàcia de Maite Febrer, avui en la nit en vela a Benicarló, i aquí, bueno, com antes hem vist, hi ha bastants aparatos d'estos que estan preparats per donar mobilitat a les persones que ho necessiten. Aquí podeu veure ja diferents aparatos que venen aquí en promocions, en coses d'estes. Ximo mos farà una afirmació espectacular. Si vols provar-ne algun. Hi ha alguns que són espectaculars. I és que d'estar se'ls va fer Antonio Bisbal. Bueno, és una oferta completa per poder... perquè la gent tingui mobilitat. Sí. Bueno, ara estem aquí a la trastienda de lo que és el... de l'ortopèdia, clar, això no es veu dins la farmàcia. Entres a la farmàcia i és més gran del que pareix. Però aquí hi ha un munt de material preparat per donar solucions a tota la persona, a tota la gent que necessita, bueno, pues, qualsevol tipus d'ajuda, tant per tot. Bueno, Maite, a veure, explica-nos un poc tota aquesta movida que és, a veure, perquè aquí hi ha meses, silles, cames, aquí hi ha de tot. Pues las diferentes ayudas que hay para una persona cuando tiene algún problema. Igual hay un andador, sí, que hay sillas para ducharse, la gente que no pueda, sillas para ayudar a levantarse, incluso taburetes en las duchas que son pequeñas, sillones que les dejan incorporados directamente, o camas que son con barandillas de madera incorporadas y tienen diferentes planos para poder levantarse. Igual la persona que el cuidador, que es muy importante. De ortesis procuramos tener toda una línea muy adaptada, fajas, rodilleras, tobilleras, todo lo que se lleva en estos momentos. Sí, hay una línea para deportistas, como es Butterfend, pero incluso ahora hemos recibido hoy, que la hemos colocado y están encantados, el AirCast, que se llama Air Strip 2. Esto es para gente que tiene problema en los tobillos. Incluso la estaba utilizando Neymar estos días antes de los mundiales. La verdad que he llamado a nuestra paciente y amiga, que ha dicho que estaba encantada con el resultado. Apenas tienen el talón suela y entonces no molesta y puede ir calzada. Claro, ese es el sitio de trabajo de Maite. Aquí es donde se pasa horas y horas apuntando papeles. Donde vemos cristaleras, todos sus diplomas, todas sus cosas. Eso no hace falta. Pero esta es donde aquí se cuecen muchas cosas. Hombre. Muchas, sobre todo decisiones importantes del día a día. Bueno, continuem aquí a la farmàcia de Maite Febrer i ara anem a veure aquestes sigues tan guapes que té de dependentes que, bueno, que primer que se presenten. Ara, bona nit. Com t'he dit? Ja me dic Sara. Bueno, vale. Sara, què eres exactament? Jo soc tècnic d'enfermàcia. Tècnic de farmàcia. I tu? Jo, Araceli. Araceli, què eres? Auxiliar. Auxiliar de farmàcia. Bueno, ja sé que és tècnic, auxiliar de farmàcia.
Nom m'has dit? Sara. Sara i Araceli. Bueno, a veure, què hemos tenido que presentar vosaltres, Sara i Araceli? Nosaltres volíem ensenyar-vos una miqueta la línia que tenim de Martí Derm, sí, que és una línia especialitzada antiedat, i hi ha ampolles per a tot tipus de pell, sí, com per exemple hidratació per a pells grasses o reactives, per a pells seques o sensibles, i després hi ha una hidratació en un plus de protecció solar. Molt bé, molt bé. I això va per tota la gent, per totes les edats, per tot? Hi ha molta varietat per poder encertar la que té, la que li fa falta a cada persona. Per això l'home de Maite pareix tan jove, no? Per això jo. Que se fa massatges d'estos, no? Bueno, i què més ens podeu dir? A veure. Pues, per una altra part tenim per a les pells una mica més madures, la línia Platinium, entre elles la Night Renew, que és per a fer una renovació celular. I la nostra estrella és la Skin Complex, que porta un 5% de proteoglicanos, que 1000% en vitamines, vitamina C i vitamina B5, F, A i E. Això ho feu de demostracions, de cara a la gent, o com... Aquestes ampolletes que van molt bé, perquè ara de cara a l'estiu, a eventos que tingues, o pas, o pues, està l'opció de fer, diguéssim, un combo, no? Pots fer les ampolletes flash, que te donen més luminositat a l'hora de maquillar-te, t'aguanta més el maquillatge i te fa una miqueta de llum a la cara. A vegades sí que ve una dermoconsejera de la marca, sí, que pues, això està molt bé perquè la gent se pot apuntar i entonces li deixa provar totes les ampolles. Que no fa molt bé o fer, no? Sí, fa no res, va ser, sí, i sí, està sí, molt sí, bé, la veritat, la gent se queda molt contenta. Així que tot el món que vinga, que vulga, que vinga a provar. Pues perfecte, ja ho sabeu, aquí a la farmàcia de Maite Febrer ja ho teniu. Farma què? Farma Ortopèdia. Molt bé, Farma Ortopèdia, vale. Molt bé, bueno, continuem a veure què tenim més per aquí. Seguim aquí a la farmàcia de Maite i ara continuarem en un auxiliar tècnic, com te diuen? Dani, eres auxiliar tècnic de farmàcia, no? També. Sí, bueno, tècnic, sí. Bueno, explica'm-nos un poquet, Dani, en què consisteixen tots aquests tipus de cadires i coses d'aquestes. Pues mira, esta cadira de rodes ha vingut de la nova i és la Clàssic Trial, que és perfecta per anar a la platja. Té les rodes un poquet més grans, sí, perquè l'arena no s'incruste per dins i ho tingui en millor mobilitat i siga molt més fàcil. Veus? Són bastant més gordes. També tenen el freno un poquet més gordet i les rodes de davant també. I això perquè filtre un poquet l'arena per si se quede. És una cadira manual, no? Però el que veig no és res d'elèctrica ni res de... No, és totalment manual. Vale. La poden controlar un mateixa i també li poden ajudar. Sí. Molt bé. Què hi ha més per aquí, Dani? A veure. També tenim... Sí. Aquesta és una scooter, una de les últimes que han existit al mercat. És la Tenerife, ¿vale? I està molt bé perquè és molt xicoteta, cap als ascensors xicotets, sí, i vells, i té molta mobilitat també. Uh-huh. Això va en bateria... Clar, això se carrega com un mòbil. Quan la bateria està en roig i té un marque, pues ho fiques a cargar 8 hores. I després també és molt important que una vegada al mes se cargue 24 hores, perquè les bateries tenen una resistència. Sí. I té marxa atrás, té pito i té control aquí de velocitat. I va molt bé també, si se quedaria sense bateria, té aquí un botonet, que és per ajudar. Entonces apretaríem i empujaríem a l'home per detrás. Molt bé. O sigui que també té una assistència manual. Sí, té una assistència manual. El que no hem vist en cap moment, no sabem de quin preu estem parlant aquí, és una cosa pues, orientativa. Orientativa sobre uns 1.200 euros. Van canviant depenent del model i les cosetes, sí, perquè també se poden accedir a accessoris. Va, esta... Això tindrà ofertes, habitualment, de coses d'estes? O... Sí, quan, de vegades quan sí que tenim alguna oferta i sent bastant bé, la veritat. Algunes vegades se queden uns 1.100 euros i se baixa pues, 100 euros i això. O regalem algun accessori i alguna ajuda. Seguim ara, ens farà una explicació, estem aquí en Álvaro. Álvaro, bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Molt bé. Álvaro, tenim que dir que no és tècnic, encara és estudiant de farmàcia. Però si Déu vol, en un futur seràs pues, tècnic o farmacèutic? Farmacèutic. Bueno, va, farmacèutic. Expliquem-nos un poquet, Álvaro, en què consisteix esta cadira que pareix tan espectacular. Esta és la nova Scooter Quest que ens van portar l'altre dia i destaca el seu pes, pesa 26 quilos,
perquè porta bateries de litio i sobretot que és plegable a diferència del resto. I estirem d'aquí, d'esta anseta roja, la baixem, sí, sí, muntem asiento i alcem, que és molt millor pues, si la persona tinguera que agafar el transport públic, metro, autobús... No, la pot portar i... Sí, més comoditat, pes, pes lleuger, i la veritat és que no hi ha problema per muntar un ascensor, qualsevol... També és completament elèctrica, 100% completament. Bateries, se recarga sí, sí, sí. Se regula la velocitat i té fins a 24 km de vida útil, si no m'equivoco. Pot estar 24 km. Quin pes pot suportar això? No té problemes. No? Pues vora el 100, tampoc cal sobrecarregar-la molt, 120, 130. I esta en quin preu estaria, més o menys? Orientativament, no? Perquè esta, un poc la... el fet esta, de... país més moderna serà més cara. El fet de desplegable suma molts de punts, i sobretot les bateries de litio. Yeah. Perquè el resto de bateries no són de litio, està el ser de litio, claro. És un component químic diferent i, claro, fa muntar bastant el preu, sobretot per la lleugeresa de la moto, sobretot. I en què moment estaria, més o menys? Alt. Alt? Què és alt? Menys de 2.000 i més de 3.000 o per ahí estarà, no? Per ahí estarà. Per ahí estarà, no? Per ahí estarà. Bueno, pues, jo crec que entre... No, l'estem esperant a veure si la venen. Ja hi ha diverses persones interessades, sí, i bé. Este tipus de cadires d'ajuda i tal, tenen algun tipus d'ajuda per part de les administracions? Sí. Vull dir, quan la gent pot tindre, pot accedir a ajudes per comprar una cadira? Si no m'equivoco, sí, en el resto d'articles d'ortopèdia segur. I en les motos, depenent de la persona, claro, se mire renta, se mire si la persona té mobilitat reduïda o... Tot això s'han mirat les coses i pues, per part de l'administració... Sempre que... podem tindre alguna cosa. Sí, sempre se pot rascar, sempre se pot rascar. Bueno, pues ja ho sabeu, amics, aquí a la farmàcia Ortopèdia de Maite Febrer tenim de tot, tenim motos, tenim cadires manuals, en fi, bueno, gràcies Álvaro per les teves explicacions. De res. I que vagin bé els estudis, eh? Esperem. Bueno, ens trobem en Benicarló, una nit fantàstica, una nit molt bonica, una nit d'estiu, estiuenca, que diuen, i en comerç al carrer, la gent al carrer, que a vegades en un poble com este és difícil que la gent isca al carrer, no? La veritat és que la nit en vela ja s'ha consolidat com un dels grans projectes anuals, una cita a l'estiu en una nit de moltíssima calor, de molta xafogor, però està tot el poble al carrer i moltíssima gent de la comarca que avui s'ha pues, aproximat a Benicarló per a veure la qualitat de tots aquests espectacles que oferim. Ara fa un moment m'han tingut aquí al campanar també una dansa vertical, o sigui, tres ballarins que baixaven des de dalt i la veritat és que ha sigut fantàstic i també pues, ara ja esperant l'eslam de 40 bateries i la veritat uns músics de primeríssima qualitat i falta també uns parell d'espectacles que ara estan a la plaça Constitució aquí davant de l'Ajuntament, però bueno, com diem, pues, les botigues totes obertes, les terrasses dels bars i cafeteries a tope perquè la gent avui pues, surt al carrer i poden gaudir pues, d'una nit, com diem, pues, d'un divendres la nit d'estiu per a disfrutar de les botigues, per a disfrutar del comerç i per a disfrutar de la qualitat dels espectacles que avui s'ofereixen a Benicarló. Així com a l'hivern, a vegades, en el tema de la carxofa i les inclemències del temps, sempre tenim problemes. Ara a l'estiu, qualsevol espectacle que se faiga al carrer, doncs, bueno, Lluís... Sí, sí, ara també tenim una programació que ja s'anunciarà esta setmana que ve, també una programació des de la regidoria de turisme en espectacles de circ, en cinema a la fresca també, en espectacles també des de la regidoria de cultura que s'han programat i la veritat és que, bueno, Benicarló no para i ara, doncs, a l'estiu s'aprofita una mica, doncs, la bona climatologia, la calor de l'estiu perquè la gent surti i gaudisca de tot el que s'ofereix i la veritat és com hem dit, doncs avui Benicarló està de gom a gom, de gent del poble que ha sortit tot al carrer, però a més també de gent de la comarca que ve Benicarló en estos temes culturals que la veritat és que atrauen a molt de públic i que ja s'ha consolidat Benicarló com a la capital cultural de la comarca sense cap mena de dubte. És difícil veure la gent al carrer de Benicarló perquè tu vas en dissabte, en diumenge, per la tarda, nit, i la veritat és que la gent li costa eixir. Si fan espectacles, la gent surt, però li costa Benicarló. I coses com esta, que és un èxit, vamos, és un orgull per a vosaltres, sí, o sea, lo que és per part de l'Ajuntament, que te gastes diners, perquè qualsevol espectacle avui en dia va molt diners, però per lo menos si veus que la sí, gent bueno, disfruta també és bonico. Té un retorn, vull dir que qualsevol inversió no és una inversió, és realment pues, una...
una, bueno, una despesa que té un retorn, ja sigui turístic o ja sigui econòmicament parlant, per supostíssim, però, com tu dius, pues, la gent li costa sortir, però si se'ls ofereix qualsevol espectacle o si a la gent se li ofereix un motiu per a sortir, pues, des de llavors surt. Però jo crec que el Benicarlando sí que li agrada sortir, no? El que passa és que, bueno, pues, hi ha dies que la veritat és que pues, la gent preferix passejar també més a la vora de la mar, a l'estiu, i a la millor pot fer al centre una mica més buit, però sí, sí, jo penso que la veritat és que podem estar contents d'estar nit en vela, que hi ha molta gent que em diu, això ho hauríeu de fer més vegades. Hi ha gent que em diu, això totes les setmanes, bueno, totes les setmanes seria impossible, però sí que ens podríem plantejar més nits en vela, no? O un altre tipus també pues, de nits com aquestes. Pues, a lo millor 3 o 4 vegades a l'any, no t'ho dic jo que no ho podríem fer, i la veritat no, és que... L'estiu és molt llarg i destinar, pues, no sé, fer... Així com concentrem moltes vegades les festes en Sant Bartomeu, o sigui, durant el mes d'agost, a mi també m'interessaria que els primers mesos de, sí, dies del mes, denunciat... dissabte i diumenge, es poden fer més actes. Sí, no, no, com t'he anunciat, n'hi ha. Clar, és que en el mes de les festes d'agost no hi ha prou dies per fer les actes. Sí, no, realment les festes d'agost ja estan pràcticament tancades, ara estava en el regidor de festes, ja tenim el programa pràcticament enllestit, ja el dia 2 se celebra la Junta de Seguretat també, i el programa de festes, pues, ja, ja sabeu que les festes de Benicarló també pues, podem presumir de ser unes festes magnífiques en tot aquest canvi que li hem donat en aquesta legislatura de traure tots els la presentació de la reina i les dames al carrer, totes les orquestes a la plaça Constitució, la veritat és que són actes més participatius que mai, però pues, antes de les festes tenim este preludi, no, de les festes com és la nit en vela, i com t'he dit també des de la regidoria de Turisme i Cultura s'han programat una sèrie d'espectacles també, de nits a la fresca de cinema, també de nits de circ, també a la plaça Mestres del Temple, una fira pirata que també s'anunciarà en aquests propers dies, vull dir que també n'hi ha contínuament activitat per a que la gent pues, pugui gaudir, com diem, d'aquestes nits d'estiu i sortir al carrer, que és de lo que se trata. Bueno, jo veig que per part de l'alcaldessa pues, està contenta de la sí, col·laboració sí, sí. de la gent i de la resposta de la gent i res més, pues, bueno, que acabem sent el dia bé, que les botigues tinguin bon benefici, sí, sé que els bars ja el tenen segur. Segur, segur. Les botigues també han preparat una sèrie de descomptes, també tenien unes ofertes, i la veritat és que pues, també dinamitza, serveix per a dinamitzar el comerç, i per supost, quan hi ha gent al carrer, pues, hi ha gent a tots els llocs, i la veritat és que és de lo que se trata, no? Hi havia algunes persones que era molt difícil trobar una taula a qualsevol bar i cafeteria del centre del poble, i també hi ha molta gent pues, que opta també per portar-se l'entrepà i també pues, pues, sentar-se a qualsevol lloc, perquè si no és molt difícil a vegades sopar si no reserves en antelació. Bueno, res més, senyora alcaldessa, Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló. Així és que la gent que ha pogut veure ha disfrutat de lo que ha dit ella, que la veritat és que és així, Benicarló en esos dies dona gust. I res més, és que no han pogut vindre aquest any, l'any que ve esperem aquí, que aquí estarem. Sí, sí, però... per supost. Jo penso que és un espectacle digne de veure. Tota la sèrie d'animació que hi ha pel carrer des de les 7 de la tarda fins a les 2 de la matinada, en tot espectacles per a tots els públics i, a més, espectacles de grandíssima qualitat que segurament tindríem que anar pues, a les grans capitals per a poder-los disfrutar. No? I aquí pues, es tenim una, en una nit tots a Benicarló. No res més. Gràcies, Charo. I, bueno, aquí en tots vostès, Maestà Televisió, aportar una miqueta el que fem en Benicarló, que la veritat és que no parem tot l'any. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la difusió.